Hem volgut fer un paral·lelisme entre les voltes que donen els cossos a l'univers i també les voltes que donem aquí a les persones en aquest petit planeta que és la Terra. I expressions com aquestes que tot dona moltes voltes o cada persona és un món, totes aquestes expressions defineixen una mica això, que a vegades passa molt temps i no has vist una persona i de cop te la creues i per què, o que tens unes òrbites al voltant de cert cercle de persones o de certa persona. Doncs fer un paral·lelisme entre aquestes relacions orbitals entre les persones i les òrbites que donen els planetes i les estrelles al cel. Resumit, és la història de tres amics, dos nens i una nena que quan són petits juguen a marcianos i a astronautes, tot això, i de grans la vida els bifurca, diguéssim, perden el contacte i els dos nens, quan són adults, se n'adonen que la seva amiga d'infantesa ha acabat sent astronauta i llavors ells tenen l'impuls d'anar-se acomiadar d'ella. Perquè formarà part de la primera tripulació que viatja a Mart. I clar, això és molt lluny i són molts dies fora i clar, s'han d'acomiadar. I es proposen anar-la a acomiadar i per simplement fer-li una abraçada, que és una cosa que fa molts anys que no han fet perquè s'han perdut la pista. S'han enviat molts likes, però trobaven a faltar aleshores. Una passió s'ha fet realitat. Més que un somni, s'han proposat fer una cosa i l'aconsegueixen perquè s'ho han proposat fer. No és, tinc un somni, a veure si es compleix, sol. Això és molt de Walt Disney, els somnis que es fan realitat de manera màgica. I aleshores aquí és que simplement es proposen fer una cosa i la fan. I ja està, el somni és aquest, no? I que la vida et porta, no? Quan ets petit dius, quan seré gran vull ser astronauta, i les casualitats fa que una persona que ha dit quan era petit vull ser astronauta ho acabi sent, una altra que estava jugant amb una massa de pizza doncs igual acaba sent pizzero, i una altra que estava entretenint-se amb fils doncs acaba sent feliç fent mitja o fent qualsevol activitat. Tampoc no hi ha jerarquies de somnis grans, somnis petits. La qüestió és que cada personatge és feliç amb la vida que ha triat. Quan ets gran i coneixes algú, doncs mira, fas amistat, i els teus fills van a l'escola, fas amistat amb una família, però després ja no els tornes a veure i no passa res. I ja n'ets conscient una mica que la cosa pot ser així, però quan ets petit, jo recordo que tenia la sensació que els meus amics serien amics meus tota la vida. I en aquest espectacle és maco perquè això passa, que som grans, cada adult té el seu món i s'ha mogut pel món i ha anat a parar a llocs diferents i té vides totalment diferents, però en un moment que t'has d'acomiadar d'algú que és important, et trobes perquè encara ets amic. I jo crec que serà xulo que un nen vegi que, veus, et fas gran, però els amics encara segueixen sent amics. Això és una cosa... Estem a la recta final, però encara estem treballant en ajustar coses molt tècniques. És un espectacle que té un pes tècnic molt gros i ens ha anat molt bé estar aquí a la sala perquè és un espai on podem treballar la tècnica també i aleshores estem ajustant això, però clar, des de fa molts mesos que vam començar, què fa? Un any? Gairebé, sí. Un any que vam començar la primera llavor de creació de l'espectacle. Primer penses la història, penses com serà i després entra tota la part tècnica que els espectadors que vinguin ja veuran que és com un actor més, no? És una barreja de llenguatges, no? Té molt pes l'audiovisual, diguéssim, les projeccions i això, però en les mateixes projeccions també hi ha molts codis, no? Des d'una entrevista en aquesta astronauta, també hi ha animacions de dibuix animat, i llavors també hi ha com una càmera en directe, hi ha molts codis que es van barrejant i és com un puzzle, l'espectacle, com tot molt fragmentat i que l'espectador ens sembla que al principi igual es desorientarà una mica perquè són molts inputs diferents, però a mica es va com encarrilant i vas entenent que aquests adults són aquells nens i que la història va avançant.